La festa de l'Ascensió del Senyor ens manifesta quina és la raó final de la vinguda de Jesús a la terra. Déu s'ha fet home perquè l'home arribés a ser diví. En l'Ascensió és elevada la plenitud de la naturalesa humana en Jesucrist, unida a la seva divinitat, i ell ens eleva a nosaltres cap a Déu. Jesús se n'ha anat amb el Pare, però continua present entre nosaltres? És clar que sí, i ara més que mai. Marc ens ho fa notar molt bé en dir: Jesús, el Senyor, fou endut al cel i s'assegué a la dreta de Déu. Ells se n'anaren a predicar per tot arreu. El Senyor hi cooperava i confirmava la predicació de la paraula. Així doncs, encara que Jesús ha pujat a la glòria de Déu des de la qual havia davallat, no s'ha allunyat pas de nosaltres ni ens ha abandonat un sol instant. L'absència aparent de Jesús es convertirà en una presència més gran encara. Per això, com llegim a Fets dels Apòstols, 2 àngels adverteixen els deixebles perquè no es quedin palplantats mirant al cel, ja que ara han de posar-se a la feina en la missió que el Crist els ha encomanat. Absència, presència, cercar Jesús al cel, treballar amb ell a la terra. L'esforç de fe que se'ns demana consisteix a unificar dues relacions amb Jesús aparentment distintes. Veritablement, Jesús és a la dreta del Pare, és a dir, a la glòria de Déu, i podem somiar amb aixecar els ulls al cel. Jesús ressuscitat continua sent un home, un dels nostres. Per consegüent, un home entrat en la glòria de Déu, i nosaltres amb ell si creiem en la unitat de tots els homes en Jesucrist. Com no quedarà ja imantada la nostra vida per aquesta vida de Jesús al cel que ens atrau dia rere dia, fixant el nostre desig, com magníficament diu Sant Lleó Magne, on la mirada és incapaç d'arribar? Però la fe hi arriba. Lluny de perdre Jesús, hem guanyat la facultat de viure d'ara en endavant amb ell en una intimitat de pensament i d'acció que palpem bé quan llegim els Fets dels Apòstols. Jo sóc amb vosaltres. Hom no demana tant a la nostra fe com en aquest misteri de l'Ascensió, ja que ha d'aprendre a viure amb Jesús al cel i a la terra.